Hola a tothom, els xiquets i les xiquetes de l'escola Doctor Ferran sabem que el turisme al nostre poble està molt arrelat a la guerra. La memòria històrica és imprescindible per evolucionar, però i si li donem la volta? Benvinguts i benvingudes a una corbeta diferent. Original. Divertida. Plena de cultura. Irresistible, oi? Veniu, veniu, que se n'explicaré més detalls. Imagineu-vos un recorregut pels espais emblemàtics del poble ple d'activitats fascinants per a les famílies. A mi m'encantaria visitar un poble així. I a mi? I a mi també. I a mi? I a mi també. Ens ajudeu a fer-ho realitat?